El fort temporal s'ha emportat la sorra d'algunes platges cambrilenques. En aquests moments, Turisme de Cambrils està realitzant una neteja del litoral, però l'acondicionament definitiu de les platges no començarà fins l'última setmana del mes de maig. Una de les platges més perjudicades ha estat la del Cap Sant Pere. Hola a tothom. Comencem l'informatiu aquest dimarts parlant de les conseqüències del temporal que ens ha afectat aquest cap de setmana. També els explicarem altres notícies. Repassem les més destacades amb el sumari. La campanya del préssec s'avança a causa de la calor. Enguany s'espera una producció molt similar a la de l'estiu anterior, amb menys quantitat de producte, però de més calibre. Tot a punt per la Fira Marítima Costa Daurada, que comença a Cambrils la propera setmana. Per primera vegada, Cambrils i Salou han decidit unificar esforços per tirar endavant conjuntament aquest certamen. Comença el cicle de cinema solidari en el marc de les Jornades Interculturals i Solidàries. L'ONG Entre Pobles s'ha encarregat de seleccionar les pel·lícules que es projectaran, unes pel·lícules que escapen dels circuits més comercials. Les platges de Cambrils han patit les conseqüències del fort temporal del passat cap de setmana. Una de les platges més perjudicades ha estat la del Cap Sant Pere, però el cert és que l'aigua i el fort vent han deixat empremta en tot el litoral, ja que la crescuda del mar i l'aigua de la pluja es van menjar part de la sorra d'algunes platges. Ara Turisme de Cambrils treballa en la neteja d'aquestes platges, però el condicionament definitiu es farà la darrera setmana de mes, tal com ja s'havia previst. La platja de Cap de Sant Pere és una de les més malmeses pel temporal, on han quedat uns 300 metres d'escullera. I és que aquesta platja, juntament amb la d'en Forés, van ser les que van quedar més inundades per l'aigua. La desaparició de sorra amb la crescuda del mar i l'acumulació de brutícia són els principals elements que han afectat les platges del municipi. Tot i així, sembla que els turistes no ho hagin notat i segueixin gaudint d'aquests espais. Les actuacions de preparació de les platges de cara a l'estiu es faran a la data prevista, entre l'última setmana de maig i la primera de juny. Aquesta és una època meteorològicament inestable. És per això que Turisme de Cambrils espera fer el condicionament de les platges passat el maig i no arriscar-se que una actuació quedi malmesa per un fort temporal de pluja. De moment s'està netejant la brutícia, que rieres i pluvials van arrossegar fins la sorra. A molts llocs desapareix totalment la sorra perquè generalment el temporal, la part de la pluja, és temporal de mar, puja tota la mar i se l'emporta. A més, has d'obrir els pluvials, això significa que per una banda treuen la sorra, per una altra tu has d'obrir perquè surti l'aigua, perquè és aigua de pluvial, si no vols que el poble s'estanqui i col·lapsi, doncs has d'obrir. Moltes vegades també la mar puja cap al passeig. Per això moltes vegades quan passegeu per la platja el que veieu és que hi ha un munt de sorra amuntegada cap al passeig, perquè això ho fem justament per protegir el passeig i la carretera. Les principals actuacions per deixar en òptimes condicions les platges per l'inici de temporada d'estiu consisteixen bàsicament en el despedregament de la zona, en la recollida i retirada de possibles deixalles i sobretot en el moviment i anivellament de sorres. A l'hivern, Turisme de Cambrils acumula la sorra a la part del passeig i la carretera per tal de protegir-los de les crescudes d'aigua. De cara a l'estiu, doncs, és quan s'ha d'anivellar al llarg de tota la platja. El Ministeri de Medi Ambient és l'encarregat de proveir les platges de sorra. L'Ajuntament s'encarrega després de portar-ne més en els llocs on es creu que en manca. A la platja de Cap de Sant Pere, en uns 300 metres, cal fer una aportació a la platja d'uns 15.000 metres cúbics de sorra. Per altra banda, Turisme de Cambrils va demanar al Ministeri de Medi Ambient que assumissin el fet de despedregar les platges entre la sorra i l'entrada al mar. Turisme de Cambrils espera ara una resposta. Amb tot, a partir del juny, les platges de Cambrils estaran en òptimes condicions per esperar els turistes de la temporada d'estiu. De moment, però, ja hi ha qui s'aprofita d'aquests espais, tot i que no estiguin en les seves millors condicions. Doncs el temporal també ha causat destrosses en la plana agrícola. Els conreus de garrofers, cireres i patates han estat els més afectats per la pluja i el vent. Un temporal que, en canvi, no ha generat problemes en altres conreus, com el préssec o l'oliva, que eren el màxim temor d'alguns pagesos, ja que en aquests temps comença la floració. Amb tot, des del sector agrícola cambrilenc asseguren que davant la sequera que patim, la pluja ha estat més beneficiosa que altra cosa.
La calor avança la temporada del préssec i la cooperativa agrícola comença a rebre ja les primeres fruites d'aquesta temporada. Un centenar de pagesos cambrilencs produiran durant els propers mesos préssecs que es comercialitzaran no només a Cambrils, sinó també a Barcelona, al nord d'Espanya, als països de l'est i per primer cop també a Galícia. Les previsions apunten que la d'enguany serà una campanya molt similar a la de l'estiu passat. Això sí, una campanya en la que arribaran menys unitats, però aquestes seran d'un major calibre. El primer préssec s'ha avançat a causa de la calor. I és que la temporada sempre s'espera per a finals de maig o principis de juny. Amb tot, les primeres unitats de préssecs de socis de la cooperativa agrícola de Cambrils ja han entrat i ja s'estan comercialitzant. Encara és aviat, però enguany s'espera un 10% menys d'unitats d'aquesta fruita que l'any passat, tot i que de més calibre, amb la qual cosa es farà un volum molt semblant al de 2007, quan es va arribar a 2,5 milions de quilos entre préssec i nectarina. Actualment el préssec que es ven a la cooperativa agrícola de Cambrils està sobre els 2 euros, mentre que quan comenci a arribar préssec de Lleida i França i la temporada estigui més entrada, el preu arribarà a baixar fins als 90 cèntims. Ara mateix, per exemple, el préssec que tenim d'aquí, n'hi ha poquet, és bo, però és un calibre petit ara al començament. Què passa? Que s'està trobant doncs, amb el préssec que ve de zones més càlides, com del sud d'Espanya, de Sevilla, la part d'Extremadura, Múrcia... Però bueno, la gent a vegades va comprar i agafa aquell que és més maco. No? A vegades hauríem de mirar potser el que tenim d'aquí, que és el que dèiem abans. Estem treballant molt per la qualitat i els resultats estan venint en forma tant el que et deia, oli, calçot i préssec. Enguany són un centenar de pagesos socis de la cooperativa agrícola de Cambrils els que produeixen préssec, una xifra que disminueix a poc a causa de l'elevada despesa que suposa produir-ne. Els que en fan, però, aposten per la qualitat. La qualitat avui en dia és d'obligat compliment. Nosaltres des d'aquí, com ja s'ha vist doncs, com amb el premi de l'oli, el que comentàvem abans, el premi del calçot que també ha caigut aquí enguany, la qualitat aboguem molt. Avui en dia qualitat és necessari per sortir al mercat. No et garanteix preu, només és poder tindre qualitat surts al mercat. Llavors, d'aquesta manera, és com pots funcionar bé. No? Les exportacions de préssec que fa la cooperativa agrícola de Cambrils començaran en un mes i aquest any, a més de vendre a Barcelona i a la zona nord d'Espanya, així com als països de l'est, s'inclourà per primera vegada Galícia, un mercat molt exigent que demana calibres molt grossos i de qualitat.